faig, clar, és demanar que quan hi hagi un ple que sigui extraordinari només perquè no coincidisca el dia, per exemple, l'hora, com va ser el darrer, que es mantinga, a tots els efectes que va ser un ple ordinari, que es mantinga el punt de pregs i preguntes perquè si no s'acumulen i ara passa el que passa. És a dir, que n'hi ha més. Clar, evidentment, una cosa és un ple extraordinari, però el del camí a la mar com va ser aquell dia, evidentment no n'hi ha pregs i preguntes, però en un ple que tenia 12 punts tenia que haver pregs i preguntes. Dit això, bé, li pregue que em deixi informar molt ràpidament com a representant de l'Ajuntament en la xarxa de municipis cap a la sostenibilitat. El passat dia 18 d'abril vaig assistir a l'assemblea ordinària en l'Ajuntament d'Alzira i entre els diferents punts del dia estava l'aprovació de les memòries dels exercicis 2010, 2011 i 2012, la pròrroga del conveni de col·laboració entre la Universitat Politècnica de València i la xarxa, el pla d'activitats i el pressupost per a l'any 2013. Tota aquesta documentació ens la donaren 15 minuts abans de començar l'assemblea. Evidentment era un totxo així. Aleshores, el que vam fer va ser demanar que per favor ens ho envien per correu electrònic, poder estudiar i poder votar en coneixement de causa. Per altra banda, es presentà un pressupost que hi havia una diferència d'11.000 euros, no estava, tancat, normalment no sol presentar-se cap pressupost d'així. Aleshores va ser un poquet, la veritat, un poquet lamentable la situació perquè els polítics es declararen que no entenien d'això i demanaren l'assistència de la tècnic per a que explicara un poc d'on venia. No se vam entendre i és per això que entre els quants votarem en contra. Normalment allà la gent, la immensa majoria, això pegada a votar i això hi ha alguns que no votarem en contra. Es van aprovar els pressupostos, evidentment, incomprensiblement. Dit això, passe a un prec. Cal enquitrenar, a l'enquitrenar la rodona de la font s'han deixat de pintar, ahir en la font, quan deixim al Caminàs cap al Camí a la Mar, s'han deixat de pintar el pas de vianants que uneix les illetes des del carrer Sant Antoni, fins al jardiner de la muralla. Després, el tros del carrer del Caminàs que va des de l'antic taller del Manyà fins al carrer Sant Antoni, a buscar el carrer Sant Antoni cap al mur de la via, quan anem pel Caminàs, en lloc de baixar el pont, tirem per dalt i aquest tros està en un estat lamentable, molt deteriorat i quan plou és un bassal. Preguem la seva immediata reparació. Després, el dia 28 de juny es celebra el Dia Internacional de l'Orgull Gai, del que es reivindica el dret a la tolerància, la igualtat dels gais, lesbianes i transsexuals. La pregunta, el dia 28 de juny. Aleshores, la pregunta és, pensen posar el llaç multicolor, com van fer en les festes en el gravat de l'Alameda o en la façana de l'Ajuntament? Simplement ho volem saber. Gràcies. Després, com ha dit la companya Estrella, tu has preguntat què pensen fer. No, és què han fet, perquè la sentència és del dia 9 d'abril del jutjat i n'hi havia 15 dies, em sembla, hàbils per a recurrir. I aleshores segurament hi hauran pres alguna determinació sobre la sentència de comissions del contenciós que presenta Comissions Obreres. Aleshores la pregunta és què ha fet l'equip de govern? Ha recorrit o ha acatat la sentència? Després, hem parlat amb els representants de la família de Vicendana i ens han demanat transmetre a la corporació el prec d'una col·locació d'una placa en la casa on va néixer Vicent Sebastià. Tant per part de la seva família com del Bloc Compromís preguem que sigui una placa feta de ceràmica valenciana i que reculla el text, per exemple, «Ací visqué i va morir Vicent Sebastià Montanyana, poeta i músic, Puçol, 1900-1976». Volíem fer extensible també a Josep Maria Ribelles, que també és escriptor i poeta del nostre poble i va destacar per la seva tasca en les lletres. I aleshores això seria tot un detall que convidarem a tot el poble a la col·locació de la placa encapçalats per tota la corporació municipal. Una pregunta. S'ha detectat una baixada important dels llocs dels mercats, sobretot en el mercat municipal. Aleshores, des del bloc ens preguntem quines mesures van a prendre. Hi ha una baixada en l'ocupació de llocs en el mercat, en demanda, en postos del mercat. Evidentment, cada vegada n'hi ha menys, i sobretot així baix, lamentablement. Aleshores, la pregunta és quines mesures van a prendre per a, potenciar altra vegada els mercats o el mercat. Nosaltres ens hem oferit ja diverses vegades per intentar trobar solucions d'assumptes de màxima importància per al nostre poble. Avui tornem a oferir-nos per adoptar propostes que puguen ajudar a revertir la situació dels mercats.
Un prec, reparació de les viandes de l'antiga carretera de Barcelona, a l'altura de Forbassa, entrant per la part sud del poble a l'altura del Rajolar. Les viandes, que és les valles, tot això és dir. I el pont del Barranquet dona vergonya l'estat en què s'encontren i la imatge de deixadesa que donem als que venen de fora. I segons ens consta, ja fa anys i panys que estan així, uns per altres, la casa per arrenar. Avui és el dia dels dits. Un altre prec és per a tota la corporació municipal, menys per a Pepa i Ximo, que em consta que són, potser segurament hi haurà un altre, és que, a veure si es feu socis del sindicat. Vam estar en el dinar i el president ens va pregar que transmetrem, és així o no, senyor Galcera, que em transmetrem això, a veure si la corporació i la gent en general se fan socis. Per què? Perquè el que representa per al poble i el que ha representat. I també, diguem, ja m'imaginava, també, José María, que tu eres soci, per lo que ha suposat i per lo que, qui sap, s'hi pot suposar, per els temps que corren a través del sindicat, que va ser pioner, quasi precursor de la seguretat social en este poble. Sí, que segur que va ser. Aleshores, un altre prec, també preguem, a veure, quan un ciutadà crida o vinga a l'Ajuntament preguntant, per exemple, què li fa falta per a casar-se per lo civil, o una reclamació, per exemple, ha hagut un camió per exemple, d'agricultores de la Vega que s'han portat mig balcó meu. Hi ha gent major, en un moment donat, o gent més d'això que no sap en un moment donat per on pegar, o gent jove que va casar-se, com l'altre dia vas poder presenciar en la OAC. I, de fet, no per res, però com, diguem, jo sé de què va i m'ha informat en el jutjat, aleshores ho tinc tot això, però els ho vaig donar. A veure si cada regidor en la seva àrea, dir-los als funcionaris que en un moment donat no es tracta de que solucionen el problema, perquè tots no tenen que saber de tot, però sí que donar la informació adequada a on tenen que dirigir-se les persones per a obtindre aquesta informació. I si escau que si en l'Ajuntament també se fan matrimonis civils, que també, diguem, s'aporte al millor si pregunten. Disculpa, entiendo que detectaste que nos estaba dando la información, por lo que estás diciendo. Es que no llego a... Sí, és dir, jo de fet vaig treure jo la meva informació i la vaig donar una fotocòpia a la parella que va vindre a preguntar. Vale? Bé, ja vaig acabant, tranquils. A veure, després de quasi 2 anys pregant, ja hem vist les senyalitzacions d'esdeveniments municipals i de treballs municipals en valencià. També he rebut ja la documentació per al ple en valencià i com que el valencià és, diguem, la llengua vehicular per acord plenari, preguem que en els actes oficials on compareixen membres de la corporació s'intenta, diguem, utilitzar la llengua vehicular de l'Ajuntament. Ho dic perquè en la inauguració de l'exposició Puçal Solidari estava tot retolat en valencià, però les persones que inauguraran l'exposició o que feren parlaments ho feren en castellà. Prenguem nota i per a la pròxima a veure si pot ser. I una pregunta per acabar. S'ha publicat la notícia que l'Ajuntament obrirà un termini perquè les AMPE sol·liciten una subvenció per a la creació del banc de llibres. Aleshores, ens sobta molt que no aparega la quantitat, la qual cosa ens fa sospitar que no serà molt elevada. Doncs pensem que si fos al contrari l'hagueren anunciat a bombo i platillo, com es sol dir. Des del bloc Compromís ens alegrem, perquè ha hagut molt de temps perdut per part de l'equip de govern, però han reaccionat després de donar-los alta barra en diverses ocasions. Nosaltres en el ple del novembre de l'any 2011, després en el ple de maig de 2012 i en agost de 2012 la consellera d'Educació, senyora Català, ja va anunciar que assessorarien en la creació del banc de llibres a les AMPEs. Aleshores, la pregunta que li fem és quin és l'import total de la dotació de la partida per a subvencionar la creació del banc de llibres? Gràcies i perdoneu.